Badoc. Quan a la fosca, Badoc, et trobis amb els ulls freds i eixuts de la teva mort, mantingues la mirada ferma i tanca els punys en convenciment, car ella no vol res que tu no coneguis. Ella és, al cap i a la fi, el sentit del camí florit.